Vas molt guapo, eh? Home, jo sempre m'agrada anar arreglat. Vas vintage. Exacte. Saps què vol dir? Què vol dir, vintage? Vintage. Aquesta corbata és molt vintage, és d'antes, és de les d'abans. Sí, aquesta porta molt d'anys. Però ara es torna a portar, això. Sí, n'han fetes vàries, Sí. de diferent manera, però jo aquesta, que fa molt d'anys que la tinc, i a la que m'agrada més sempre solo portar aquesta. Ja. Però escolta, nova penya aquí a Figueres, bé, eh? Sí, la penya Almogàvers Empordà és una penya d'aquestes que té molta trempera. Que sí? Ja fa anys que actuen, que estan aquí, ja ho ha dit ell. Actuen? Bueno, actuen, que estan en el camp. Sí, sí, això com anima, eh? Sí, sí. Viu per tu, que no deixa mai d'animar. Oe, oe. Futbol Club Barcelona. Diu, hi ha una grada que viu per tu, que no deixa mai d'animar. D'animar. Futbol Club. Pues, home, mira, i sort n'hi ha, eh? Sort n'hi ha. Que sí? És que si no fossin ells, jo ja sembla moltes vegades... Home, tu tens... Sí, però jo estic... Com ho has fet bé? Però jo no hi vaig allà, jo estic a la tribuna. Tribunero. I és que estic... Bueno, tribunero. Tribunero cigalero. No, jo fa temps que estic allà, bueno, estic molt bé allà. Estàs molt bé allà, eh? Que cantin els joves. Que cantin els joves. No, ja hi dirien allà, ja hi diria, però esclar no hi puc anar-hi. No hi pots anar-hi. No, això com aquest look vintage, allà quedaries bé, eh? Sí, a més ells ja marxen una hora i mitja abans i ja són allà al camp. Nosaltres ja encara estem viatjant, la nostra penya. Jo penso que els hi falta una mica de baríton com tu, eh? Sí, home, si fossin tots com jo, com canten... Ara. Hi ha una grada que viu per tu, que no deixa mai d'animar. No, que d'eros ja n'hi ha molts. No és així? Sí, Futbol Club. Futbol Club Barcelona. Ara sí que ho hem fet bé, això. Però no està bé, eh? Molt bé. Tinc veu de tenor. Ets tenor, eh? Hombre. Escolta, d'aquí els Almogàvers et veig, eh? Fitxatge d'última hora, eh? No, ells ja en tenen i de bons i són molta colla i fan molt pel Barça i pel nostre país. Cada partit, el número 17, aquests són els que canten. I anem a tota la grada que cantin. Què canten? Canten lo de... In. Independència. No, no és així, és in. In. No, in. Sí, independència. No, tampoc. No és així, és in. Independència. Independència, ja. Demà ho tornem a provar. Escolta, jo el canto de la meva manera, però també els ajudo a cantar. Sí, senyor baríton, molt bé. El Carles i l'Ivan són dos col·leccionistes, Nil, que avui fliparàs. Perquè, vaja, sou col·leccionistes des de fa molt temps, vosaltres, o no? Sí, home, jo porto col·leccionant samarretes i objectes històrics des dels 12 anys. I tu bufandes? Jo en el meu cas sí, el meu germà, que ja sóc el petit, ell va començar i ens portem 9 anys i, bueno, des que tinc ús de raó, que puc comprar viatjant i anar a veure partits del Barça... Clar, però això ara ho has dit, comprar o també quan ets col·leccionista te'n regalen perquè saps que la gent saben que ets col·leccionista? Sí, home, sí, en el cas de les samarretes hi ha hagut molts amics que han col·laborat. Sí? Sí, i tant, i tant. Això no són pijames? Tenen pinta de... Com vols que siguin pijames, això? Fa molta pinta, no? Són les primeres samarretes que va portar el Barça a la seva història. Són camises. Sí, són camises, sembla d'anar a la fàbrica. Sí, són camises. I aquest escut? Aquest escut va ser el primer que va lluir el Barça, era el de la ciutat de Barcelona. Sí. I com que al principi no sabien exactament l'escut cap on aniria, doncs van adoptar el de la ciutat. Clar, veiem una evolució amb les samarretes que és sensacional. Ara això semblaria un gag avui en dia, no? Sí, clar. Abans no portaven ni l'escut. Als anys 30, aquí es van deixar l'escut. Què va passar aquí? Bueno, aquesta samarreta és de finals de la dècada dels 30. Sí. Era plena guerra civil, postguerra, i no hi havia partits oficials. Només jugaven amistosos i molt pocs. I no tenien calés ni per... Ni per l'escut. No, encara gràcies que jugaven partits amistosos. Déu-n'hi-do. I com és que aquest escut és CFB i no FCB? Franco, un paquito. com va pujar al poder, va decidir que el club s'havia d'espanyolitzar. I, d'entre altres coses, va canviar el nom perquè deia que Futbol Club Barcelona era molt anglès. Era una expressió anglesa. Per tant, va passar a Club de Futbol Barcelona. Una mica més hispà. Sí. I les 4 barres va dir, no, això és Catalunya. En posem 2 i així sembla la bandera espanyola.
Mare meva. Carles, tu a casa? Sí, digue'm. A casa teva et queda alguna cosa ara mateix o no? Ho tens tot aquí? Doncs me queda el sofà, la tele i el llit. I poca cosa més, eh? Algun lloc s'ha de dormir. Aquí un tros de gespa del Camp Nou, m'imagino. Sí, és de l'època d'en Johan Cruyff. Del Dream Team? Del Dream Team, de les 4 lligues. I el Barça tenia revista pròpia, aleshores? Això què és, això? Això m'ho va donar el meu oncle, en Salvador Dillet, quan jo era molt petit, i d'aquí me ve la meva afició a col·leccionar. Ah, sí? És gràcies al teu oncle, això? Sí, en Salvador Dillet de Palafrugell. I és una revista que el Barça editava com feien el Gamper. Ah, val, una mica de presentació de temporada. Sí, presentava la temporada, presentava els 4 equips, que abans es jugaven en 2 dies. Era molt guapo el Gamper, llavors. Sí, hi havia molt de caliu i molt d'ambient. Sí. I, bueno, la venia en aquesta revista. Hi ha una cosa que, Carles, et volia preguntar, perquè tu ets una mica un expert en això. Veniu cap aquí. Han passat anys i ja... Home, clar, a veure, en tens moltes de samarretes. Sí. Nil, jo sempre he sentit a dir que les samarretes que ens comprem a la botiga són les mateixes que porten els jugadors. I jo em sembla que això... No, no és veritat. Que no és veritat? No és veritat. Els jugadors porten una samarreta que en teoria diuen que és més lleugera i que té teixit diferent. A l'esquena és més teixit de reixeta i a la part frontal és semblant a aquest teixit. I aquí tenim, per favor, això, aquesta... Tot i que no portàvem Wembley 92. No, aquesta inscripció no la portàvem. Aquesta és la samarreta de la primera Champions, gol de Koeman. És molt semblant. Però era molt semblant, És quasi idèntic. Jo diria, ho sento, que és de les més maques, potser per la il·lusió. En la seva època a la gent no li agradava, semblaven botaneros, deien. No ens agradava? Però ho veus? És que no ens està mai bé res. Semblaven botaners, deien. Ui, això és molt... Ivan, vine cap aquí. Amb aquesta samarreta, amb aquesta bufanda, perdó, Etern Tito, que això és vostre, això. Això des de Barcelona, des del Mugavers Barcelona, van tenir la idea i nosaltres com a Mugavers Empordà vam col·laborar comprant una part dels que vam vendre i bueno, va ser un homenatge que vam fer a en Tito el següent partit després. No n'hi ha gaires, no, m'imagino? No sé si van fer 100 o 200. Imagina't. Quina seria, per cert, Carles, la teva samarreta més exclusiva que dius aquesta és la que... Exclusiva? Home, n'hi ha algunes que... Algunes? No n'hi ha una que diguis aquesta? No, una no puc. Col·lecciono samarretes de la Unió Esportiva Figueres. Ah, sí, també? Sí, i tant. Molt bé. No en tinc tantes. I després d'un equip de França, del nord de França... Ah, sí? Que es diu Racing Club de Lens. Racing Club de Lens. No és una potència, no? No gaire, no. Està a primera divisió. I com és? Perquè els colors que porta són groc i vermell en homenatge a la bandera de Catalunya. Però el club ho va fer... No. En homenatge a la bandera de Catalunya, sí. Es veu que hi havia uns monjos a la ciutat de Lens, que eren catalans. Va haver-hi un incendi terrible a la ciutat i els monjos van salvar totes les riqueses de la ciutat. Van posar al monestir i ho van salvar-ho. I l'equip porta els colors en homenatge al monestir de catalans. Hòstia, o sigui, ens estima... Mira les coses que aprenem al Quinapeny, eh? Que hi ha un equip de la primera divisió francesa, Racing de Lens. Racing Club de Lens. Està ben bé al nord. I porten els colors? A hora i mitja de París, a tocar a Bèlgica. Però són dels de la taula baixa, de la classificació? Bé, ahir van empatar 3. Bon resultat, bon resultat. Van penúltims. Està bé. I ara aquí, tot aquest monogràfic, tot això és teu. Correcte. Tot això, estàs orgullós d'això? Sí, això, bueno, diríem que el meu entorn, els meus amics, la meva família, tots han ajudat una mica. Això es canvia o es compra? Perquè jo he vist també a vegades que es fa això, Nil? De canviar aficionats. Això hi ha diferents maneres. Una és comprar-ho, que potser és la menys romàntica. L'altra és que amics t'ho portin. Per exemple, tinc un amic de la feina que ja m'ha dit vaig a Copenhague, quina t'aporto? La de Copenhague, la de Dinamarca? Ah, clar, com que saben que col·lecciones, directament ja... I vosaltres també podeu. Què li portem a l'Ivan? O per Nadal, què li regalem a l'Ivan? Una bufanda. No, però això va a part del regal de Nadal. Ah, val, això és a part. El regal de Nadal és a part. És a part. I després l'altra manera, que és una de les més maques, és canviant-ho amb un aficionat, no? Per exemple, de les Palmes en tinc un parell perquè un cop la vaig comprar un dia... On són, el de les Palmes? Per aquí. En tinc un parell perquè un cop me'n vaig comprar un al Camp Nou, que a les Palmes hi jugava, i l'altre, anant a veure el Girona a les Palmes, que tenia una amiga allà, doncs m'ho va canviar un noi de les Palmes. Ostres. I ja la tenia, però dius, ostres, si te la canvien, doncs sempre és com... No deus passar mai fred, no? Bueno... Sí, perdona, això és basca, eh? Aquesta és basca. És basca, ja es veu més soferta i tot, eh? No, i ho notes, eh? Depèn dels països que fa més fred, veus que per allà n'hi ha una de Canadà i diries, amb allò no passaràs fred. Com vas començar a col·leccionar bufandes d'aquest bé? Això el meu germà en tenia unes quantes i a partir d'aquí ell va seguir, però jo li vaig donar una empenta i diu que és ell el propulsor, però... és ell, però entre els dos és com ens hi hem ficat fort, no? No és que tens la mare modista o que te fa teixir... No. No va per aquí.
Home, escolta, Carles, no tens la bufanda del Racing de Lens? Me la tindràs de portar Sí, aquesta. veus? Error, Sí, alimentem la col·lecció. Alimentem la col·lecció. No, ja està reservada, també. I això, digue'm la veritat, que els teus pares segur que ara estan pensant, sí, Llucià, pregunta-li, on les tens exposades? Bueno, jo aviam, a casa meva Girona és petit, tinc un pis normalet, però a casa els meus pares tenen un garatge que... És que sabia que els tenen un garatge acabaven llepant. que guarden, en aquest cas. Jo les que m'agraden més, són aquestes, les de partits, perquè al final si has pogut anar a un partit... commemoratives, clar. I bueno, els partits que vas, aquest any, per exemple, amb la penya anirem a Eibar, doncs ja fa il·lusió, suposo, si puc aconseguir les dues, que suposo que em faran una commemorativa del partit, i una altra de l'Eibar, que a més és un equip que... Abriga't, que allà a Ipurú es veu que fot un fred que Déu-n'hi-do, Allà seran gruixudes. Sí, allà seran gruixudes, rotllo Premier, allà, Clar, el Mugàvers és mosaics, especialistes, que aquí també en veiem alguns de molt xulos. Per exemple, aquest, si no m'equivoco, és el del Romario, no? Del Romario, sí. Jo estava sentat aquí. Tu ets aquest? Sí, correcte, el del foco. I la vostra penya també es caracteritza pels càntics, perquè no calleu mai. Home, és el que tenim. El Camp Nou, malauradament, no és una festa. No. No, i... No, sort n'hi ha, que hi ha algú que... Hi ha d'haver-hi una mica d'ambient. Quan va malament l'equip, no? És veritat, ostres, tu. Tindria que animar... Fan falta, més cracs com aquests. I Nil, escolta, m'ajuda'm, perquè com que en tenim dos de cracs, als cracs els hi regalem sempre un trofeu, que és del campió del món de pastisseria, del Josep Maria Rodríguez Guerola. I un trofeu per tu, i un per tu amb les samarretes. I escolta, us hem portat pròpolis, després us en dono també per si us falla la veu. Molt bé. I felicitats per aquesta exposició, que és sensacional. Aquí veieu plafons, són tots els mosaics que s'han fet al llarg de la nostra història. També som els responsables de campanyes com el crit d'independència al minut 17-14 a l'estadi. Una història que ve basada per dos motius. Jo diria, sobretot per l'amor al Barça i al futbol, però també per l'amor a Catalunya. Crec que la penya Almogàvers té aquesta doble característica, molt i molt rellevant. Molt contenta, com a alcaldessa d'aquesta ciutat de Figueres. Agraeixo moltíssim aquesta invitació per part de la penya Almogàvers, però encara agraeixo més que hagueu triat la ciutat de Figueres i en aquest marc que tenim bastant incomparable per fer exposicions ens està resultant molt i molt bé, que és aquesta Casa Empordà, per fer-hi una exposició de tota aquesta història i tot aquest recorregut de la vida i el joc d'aquest Futbol Club Barcelona que tantes alegries i tanta vida ens ha donat a Catalunya. Em fa una il·lusió especial aquest acte. Representar el Barça a la meva ciutat és quelcom molt gran. Les meves dues passions, el Barça i Figueres. I com a barcelonista és una gran satisfacció veure com el moviment penyístic està en alça. Està creixent, gent jove, moltes iniciatives. Les penyes en les localitats on estan és com l'ambaixada del club. Representeu el club. Llucià, què t'ha semblat aquesta penya? Brutal. Jo em sembla que em faria soci ara mateix, amb els ulls tancats, Tu, soci d'aquí? Sí. Però tu cantes o...? I tant que canto. Ah, sí? Vaja, escolta. Nois! 3, 2, 1. Hi ha una grava que viu per tu, que no deixa mai d'animar. Quina penya? Un bon club Barcelona. Mai d'animar. Viurà un sentiment, lluitem pel que creiem, de cor blaugrana, culers som i serem.